Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions o reaccions. Així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. A partir del 17 de març i fins al 24 són les dates per inscriure els alumnes als centres de secundària de Martorell. Centres públics com el Joan Oró, el Maria Canela i Pompeu Fabra rebran a nous alumnes que començaran una nova etapa educativa i que tindrà una durada de 4, 6 o 8 anys. Enguany, a causa de la Covid-19, els centres estan realitzant una jornada de portes obertes de manera telemàtica. A través dels seus webs es pot veure l'oferta educativa de cadascun d'ells. Vídeos, imatges i les TICs són les protagonistes d'enguany per arribar a les famílies de manera fàcil i atractiva. A més, les inscripcions es podran realitzar a través del web de la Generalitat de Catalunya i qualsevol consulta i assessorament, l'Ajuntament compta amb l'Oficina Municipal d'Escolarització, un servei que es troba al complex educatiu al carrer Josep Tarradellas 11. Una vegada feta la preinscripció, cal recordar que totes aquelles que es presentin fora d'aquest termini perdran qualsevol prioritat a l'hora d'obtenir la plaça. Els dies 25 i 26 de març seran les dates per presentar la documentació. Finalment, el 7 de juny de 2021 es farà oficial la llista d'alumnes admesos i la llista d'espera. Per formalitzar la matriculació n'hi ha dues dates, del 14 al 18 de juny per alumnes de primer de l'ESO i del 28 de juny al 2 de juliol serà la matriculació dels alumnes de segon a quart de l'ESO.